famílies de la nostra escola Pintor Castell. Els mestres i les mestres del col·le volíem celebrar amb tots vosaltres el 23 d'abril, que és el dia del llibre, i amb aquesta finalitat anem a contar-vos un conte que esperem que us agrade molt. Es titula Més que llibres i res més, gaudim! Diu el pare que hi ha llibres que t'atrapen si et descuides. No tractes de resistir-te i procura divertir-te. Em comenta, molt sensat, que el llibre és com un bon plat. Tant alimenta la lectura com una sopa de verdura. Em diu el pare, ben seriós, mentre la cullera pura. L'aliment et ve a buscar, amb un bon llibre et podràs defensar. Pocs companys hauràs conegut que siguen tan divertits i sabuts. Cada llibre et du a un lloc divers, viatges en el temps o per l'univers. Llegint viuràs moltes aventures, en solitaris deserts o en selves oscures, creuant rius o travessant oceans, amainant tempestes o apagant volcans. I si et queden forces, quan arribi la nit, tocaràs la lluna amb la punta dels dits. El pare diu que llegir et fa intel·ligent, que t'obri el cor i també la ment. Contra la ignorància és la millor de les posicions. Recorda la recepta, llibres i il·lustracions. Encara que no t'adones, llegir es fa millor persones. El tresor més valuós hauràs descobert quan les planes d'un llibre hagis obert. Si el vols anar a buscar, jo començaria visitant la biblioteca o una llibreria. Llegir és un plaer per als sentits i podràs gaudir 1001 nits. Llegir és la clau dels coneixements, que obri la porta a llocs sorprenents. No en podràs fer res si de la lectura caus pres. Papà, em vindràs a rescatar? Tranquil, fill, ja no et voldràs escapar. Si no et trobes bé o estàs decaigut, veuràs com llegir és entretingut. Sempre seran a prop, no t'oblides, quan al teu costat els crides. Quants llibres et menjaries si foren pastissos o llepolies? Com cançons de bressol, vaig pensar. Llibres d'aventures, de viatges, de terror, novel·les, rondalles, poemes d'amor, manuals per a aprendre, àlbums per mirar, llibres en pantalla, fins i tot per a jugar. Fixa't ara en el que et dic. Només la lectura et farà ric. Lectura i saber, primer, donen més riqueses que els diners. Recorda que un llibre és el millor regal per l'aniversari, les festes o el Nadal. Llegir per saber o per volar, per conèixer o imaginar. Llegim per sentir, per plorar o riure. Llegim per créixer, llegim per viure. Llits en veu alta o ben baixet. Llits els clàssics o llibres primers. Llits el que vols, el que has escollit. Som el que som pel que hem llegit. Llegim per dormir, llegim per somiar. I ara, amor meu, a descansar.